és el primer llibre del Tintín que va ser meu. Jo ja me n'havia llegit uns quants que hi havia a ca la meva àvia. Se'ls comprava la meva tieta, que ja era una dona gran, però li seguien agradant molt, i els tenia allà perquè quan hi anàvem els nebots poguéssim llegir-los. Què va passar amb aquest? Que a l'hivern que jo tenia 7 anys, la mestra de l'escola ens va dir: heu de llegir més, demaneu als Reis un llibre. Jo, que era una nena molt obedient, vaig posar-ho a la carta perquè tocava i perquè si la senyoreta ens deia que havíem de millorar la lectura, doncs vale, s'havia de llegir, no? Però sense cap esperança que em portessin un llibre divertit. El dia de Reis m'havia oblidat jo totalment del llibre que havia posat al final de la carta perquè jo estava esperant joguines que m'agradarien molt i tal. Total, desfaig un paquet i em surt, uau, aquest llibre del Tintín. A més us parlo de principis dels anys 80, quan encara estaven com molt de moda les pel·lícules del Far West i tal, i a mi, aquesta portada vaig dir, uau, això què és? Em vaig posar contentíssima i vaig dir, ostres, un llibre del Tintín, jo no havia demanat això. I la meva mare em diu, i tant, al final de la carta hi havia un llibre. I jo vaig dir, uau, els Reis són, extraordinaris. O sigui, jo havia demanat un llibre pensant en una cosa avorridíssima i em van portar una aventura del Tintín. Per mi va ser genial. Bé, aquest llibre em va agradar moltíssim, com es pot veure, en el meu germà també està molt fet malbé de totes les vegades que ens l'havíem arribat a llegir. I després, clar, quan me l'he llegit ja de més gran, he vist que no n'hi havia per tant. Aquesta és la tercera aventura de Tintín, és la segona que està feta així en el format aquest d'àlbum a color, i aquest és realment el llibre que volia publicar Hergé després de Tintín al país dels soviets, perquè li va semblar com equilibrat, no? Fa una a la Unió Soviètica, una altra als Estats Units d'Amèrica. Però què va passar? Ja vaig explicar en el vídeo anterior que el director del XX segle el va obligar a fer que Tintín anés al Congo. Llavors, per fi aquí, Hergé pot fer que Tintín vagi a Amèrica i fa una barreja entre el món de l'Amèrica dels gàngsters situat a Chicago i després tot un altre tros situat al Far West. A mi aquesta barreja, no ho sé, trobo que hagués sigut millor una cosa o l'altra, no? Perquè fa una barreja estranya i no només això, sinó que a més hi ha un tros fins i tot quan estem amb els gàngsters que ens cola aquesta escena amb un castell medieval, amb el Tintín amb una armadura que em desquadra totalment amb el context americà. És una escena super europea medieval. No he entès mai què pinta aquí. Però tant és. La qüestió és que l'aventura encara no està molt elaborada. És un dels àlbums que es va fer per entregues al Petit 21 i llavors es nota molt, no?, que cada escena està pensada com una entrega i no hi ha un fil conductor clar. Tot i així, ja us dic, a mi de petita, tant les escenes que eren més d'acció com les que eren més humorístiques m'encantaven. I què té molt, molt bo aquest llibre? Tot i que té aquesta portada que sembla que els indis quedin malament, no?, perquè queden com els dolents que estan atacant el Tintín, després en el llibre queda molt clar que hi ha un dolent de veritat, un dels gàngsters, que els enganya fent-los pensar que el Tintín és dolent i va contra d'ells, però deixa els indis com a bones persones. I no només això, sinó que té una escena genial on el Tintín descobreix un pou de petroli i immediatament surten no sé quants homes de negocis que li volen comprar el pou de petroli per un preu molt elevat. En el moment que el Tintín diu no, aquest pou no és meu, és dels indis, el preu baixa en picat, els fan fora del seu territori i s'ha acabat tot. Es queden al pou de petroli sense donar-los res a canvi. Uau, em sembla una denúncia social extraordinària. Què la supera? Una altra denúncia que surt aquí molt ben especificada. La persecució que es feia als negres, o sigui, tot el racisme que sembla que hi hagi a Tintín al Congo, aquí Hergé el compensa amb aquesta sola vinyeta, on hi ha hagut un atracament en un banc i quan es presenten les autoritats allà a investigar una mica què ha passat, el xèrif del poble els diu tan tranquil, diu sí, hem trobat la caixa oberta aquest matí i tal qual, diu, però ja hem penjat 7 negres, el que passa que el culpable encara no ha sortit. És a dir, ens deixa caure així com qui no vol la cosa, que penjar negres sense saber ni si eren culpables era una cosa totalment habitual.
Bé, no entraré ara en dir si aquest problema està resolt o no, cadascú que reflexioni una mica sobre el tema. I encara fa una altra denúncia, aquesta molt més ja per un altre cantó. Hergé ens porta a una fàbrica supermecanitzada de carn. Avui, evidentment, la indústria de l'alimentació està superdesenvolupada a tot arreu, però en aquell moment era una cosa que Europa encara no estava tan avançada i ell ho posa com una cosa molt americana, no? Els menjars ultraprocessats. Hi ha aquest moment en què uns treballadors fan vaga perquè tots els animals que portaven per fer la carn de vedella doncs ja no els hi compren. Espero jo que avui dia la gent ja no posi burros, rates o conills o el que sigui en els embotits que se suposa que es venen de porc, de vedella, de gall d'indi o del que sigui. Però sí que és una reflexió boníssima sobre que tot el menjar industrial no tenim ni idea del que hi posen, sigui carn de ruc o siguin compostos químics que no tenim ni idea de què són, doncs és una reflexió que és superactual encara avui. I bé, d'aquest àlbum no tinc molta cosa més a dir, ja us he dit, és dels fluixets, Hergé va publicar coses molt millors, però tot i així és un dels llibres del Tintín i per totes les persones que som fans del Tintín, que ens agrada col·leccionar els seus llibres, doncs té la seva gràcia.